necessitem per fer la disfressa? Un tetrabric, un iogurt buit i un tap. En el paper negre hem de forrar el pot. L'hem de forrar perquè quedi tot negre, tot per tot arreu de color negre, perquè estarà la càmera de fotos. I a les càmeres de fotos no hi ha pinyes. Doncs l'Esplai és una entitat sense ànim de lucre que treballa amb infants i joves del poble o de la ciutat, del barri. Volem doncs, que els nens i les nenes tinguin un temps de lleure de qualitat i fem un munt d'activitats diferents. Ara estem preparant el carnaval, que no és una activitat que només treballem amb els nens, que no, també la treballem amb els pares i les mares. Laura, ja vols parlar? Sí, anem a preparar. Com a pares, a part de l'educació de l'escola i que com a família li volíem transmetre a la Blanca, doncs el que desitjàvem és que dintre del seu oci, a part de poder tenir estones de joc, doncs se li transmetessin una sèrie de valors que nosaltres creiem importants. Compartir, viure experiències amb d'altres nens de diferent edat i de diferent doncs, tendència cultural. Per nosaltres l'Esplai ha fet que la Blanca creixi molt com a persona. Coses que nosaltres ja des de casa doncs, impulsem, però que a través de l'Esplai es complementen i fa que el nano creixi i adquireixi aquesta autonomia com a persona que, mica en mica, doncs, es va desenvolupant. No? Estava dibuixat amb un llapis i hem pintat les ulleres negres. Viuen experiències que amb els adults no poden viure. Això va. Els nanos han d'estar amb els nanos. Exacte, els fa ser més tolerants, entendre doncs, que hi ha persones que pensen diferent, que fan coses de diferent forma i no només això, sinó que es barreja amb nens que no només van a la seva escola. El carnaval és una activitat que evidentment relaciona a la família, al nen, a la nena, amb el carrer, amb el poble. L'objectiu és que vinguin contents a l'Esplai i que vinguin amb ganes. Que siguin ells els que diuen, jo vull anar a l'Esplai. A partir d'aquí, quan el nen ve content, quan el nen s'ho passa bé, és quan li pots transmetre la resta de valors.